Mira que Jason li va girar al futsal, Marlex Natara i Picassent, que surten a pista. Isaac Fernández, el capità del futsal, i Àlex Candra Serra, capità de Picassent. El pavelló que té un aspecte immillorable, la gent de Picassent, que s'ha volcat amb el seu equip i que ha vingut a donar-li el seu suport, el complidor. Sí, hi ha molta presència aquí al parc. El gol del futsal, 3 gols porta Pipa ja, 4 gols em diu complidor. Una xifra desdenyable, cuidado la velocitat ara de Samu que se'n va, el pel Samu! La primera clara! Segurament el jugador que més destaca del futsal, no? Complidor. Cuidado la pèrdua, molt perillosa, tira! Gol! Àlex, que se l'emporta, cuidado la pilota, arriba Àlex, la vol deixar dins, Alagi l'acaba traient el futsal de Miracle. Dos faltes a 0 i queden 6:40. Pano que torna a rebre, Pano que la deixa per Miqui! La pilota es passeja, no ha arribat, juga el segon pal. Uri Lupi, veurem, Lupi! Gol de Lupi, quin golaç! Golaç d'Uri Lupi! Sempre té que aparèixer. Deixa per Gibi, per Uri Lupi, Novo, busca el diagonal, boníssima per Gibi que la baixa, se la deixava Novo, paradón de Llopis! Quina gran jugada al futsal i el que acaba de treure baix Llopis, que era molt complicat. Samu, Àlex. Toca Jordi, cuida la pilota, atacó. Nacho, gol. Que toca per Uri Lupi, el Geni, que busca a Pipa que es pot girar, Pipa que aguanta, Pipa per Alagi, paradón de Llopis! Quina bona jugada al futsal, Alagi que buscava l'escaire i Llopis. Pilota llarga, cuidado Nacho, que vol rebre, Nacho que es vol girar, Bellive en defensa, Nacho, gol! La deixa per Luis per Paulo que connecta amb Joan, busca la paret amb Joan que se'n va, ve Joan, Isaki! Paradat! Per Lupi, per Alagi, que cuidado, Alagi es lia amb la pilota, Nacho que recupera, Nacho que se'n va amb velocitat, cuidado Nacho, rebenta la bola Nacho! Contra el trau per Pano que deixa per Novo, no, la continua per Lupi, para Llopis a baix! Truc, perquè si no això pinta complicat, cuidado Uri Lupi, arrona la passada, rectifica Lupi, se l'emporta, cuidado la pèrdua, cuidado, Samu, gol! Samu que aguanta, Gibi una altra vegada per Novo, Lupi que vol buscar la diagonal, Lupi, el travesser, Lupi, gol! Gibi! Gol de Gibi! Gran gol de Gibi, després del refús encara queda temps para poder descontarla. Cuidado Llopis, toca Uri Lupi, Gibi que la pot ficar, la deixa per Lupi, gol de Lupi! El futsal 4-3! Lupi per Pano, que vol ficar dins, la gira per Pipa, cuidado la pilota, Gibi, Llopis, Lupi arriba, cuidado Samu, arriba, té que arribar Novo, arriba Novo, no surt la pilota, gran Novo, enorme, retalla, que bonic Novo, la deixa per Pipa, enorme Novo en aquesta jugada, la deixen per Lupi per Novo que la té, Novo que l'aguanta, Novo que mira, aixeca el cap, pilota per Pipa una altra vegada per Novo que va subvença, deixa per Uri Lupi, que sí que genera el joc, Pipa que aixeca el cap, pilota per Pano, Lupi que gira per Pipa, fora Pipa, 12 segons, saca Samu fora.